Tomàs Cusiné és un jove emprenedor, sobretot, i un gran amant i un gran coneixedor dels vins. I ha aconseguit que les Terres de Lleida, i sobretot la denominació d'origen Costers del Segre, sigui avui un dels vins coneguts i un referent, no només a nivell de Catalunya, sinó que a nivell de l'Estat. I a més, treballant com està fent en aquests moments amb els seus excel·lents vins cada vegada més, no solament ja dit aquí al nostre país, sinó fins i tot a l'exterior. Potser les característiques més destacades és que no es tracta d'un vi usual, sinó que es tracta d'un vi d'alçada, i en tots els sentits, no? Les seves vinyes estan a 700 o 800 metres d'alçada, això vol dir que la qualitat és més alta, i això ho podem notar en cadascun dels seus sabors, dels seus vins, també varietats negres i varietats blanques.